Senyors telespectadors, bona tarda. La greu situació que està vivint la ciutat de Barcelona no ha fet sinó empitjorar des del nostre últim butlletí informatiu. A partir de primera hora de la tarda d'ahir, centenars de barricades obstruïen el pas als barris populars de la ciutat. Rebels proveïts amb les armes i municions de diferents armeries assaltades defensaven les seves posicions i repel·lien els febles moviments d'oposició plantejats per la força pública i l'exèrcit. Fins i tot el general de Santiago, quan recorria el Paral·lel, va ser objecte d'una agressió personal que la seva escorta va poder repel·lir, afortunadament sense cap mena de conseqüències. Al districte 5è, els esvalotadors tenen, a més, ocupades les terrasses i terrats de diferents cases, des d'on controlen la situació amb tota mena de comoditat. Gràcia, barriada de tradició obertament republicana, és el primer lloc on l'exèrcit s'ha vist agredit i on aquest ha respost amb energia. El crit de «Visca la República» s'havia anat repetint amb freqüència mentre els rebels aixecaven fins a més de 76 barricades. A 2:15 de la tarda, el general Brandeis s'hi va presentar amb reforços d'infanteria i més tard amb personal addicional i artilleria. Els inicials i ja tòpics «visques a l'exèrcit» no van servir aquesta vegada per impedir que es produís una sagnant batalla que es va centrar principalment al torrent de l'Olla, que va durar 5 hores i que va acabar finalment amb la derrota dels graciencs. Amb l'arribada de la nit ha començat una sèrie d'espectacles dantescos. Molts fanals havien estat trencats i carrers sencers estaven a les fosques, il·luminats alguns, però, per la claror de les flames. El foc, la crema de convents, ha constituït l'autèntica obsessió d'una ciutat que no s'atrevia a dormir. A l'incendi dels escolapis i del convent de les Jerònimes han succeït els de moltes altres esglésies i centres religiosos. Els profanadors corejaven el cant de la Marsellesa mentre rebotien imatges de sants o les aixafaven a cops de mall. En general, el públic aplaudia aquestes accions i l'exèrcit apenes s'hi oposava. Per contra, els 2 intents de cremar la residència dels jesuïtes del carrer de Casp han resultat frustrats gràcies a la defensa que n'han fet grups d'exalumnes parapetats dintre de l'edifici armats. El nombre total d'institucions religioses arrasades encara és indeterminat, però abans d'acabar el nostre butlletí informatiu mirarem de donar-los-hi una llista d'urgència. Aquest matí s'ha repetit la situació del matí d'ahir i com si existís un acord tàcit entre els 30.000 individus que es calcula dominen la ciutat i la resta dels seus habitants, hi ha hagut una pausa de les 7 a les 9 hores que ha permès a les mestresses de casa de proveir-se d'una gamma limitada però suficient d'aliments. Després, el desordre ha tornat a imperar. No sembla que el comitè de vaga controli en absolut la situació i el moviment insurreccional és caòtic, sense direcció ni objectiu concret. Tallades pràcticament les comunicacions, no hi ha de fora notícies fiables, però sembla cert que les tropes de diferents punts de l'estat espanyol convergeixen cap a la nostra capital. S'assegura que el moviment revolucionari es pot haver extès a poblacions com Reus, Sant Feliu de Guíxols, Olot, Monistrol, Cassà de la Selva, la Bisbal, així com a la capital menorquina de Maó, on la protesta s'ha produït just quan també hi ha hagut embarcament de tropes. Al llarg del matí d'avui sembla que l'iniciativa comença a passar finalment a mans de l'exèrcit, el qual ha començat de forma organitzada i sistemàtica a desallotjar els sediciosos de les seves barricades. Al carrer de Sant Pau, com que la força pública era hostilitzada des dels balcons i al cim de les cases, no s'ha dubtat a utilitzar els canons per fer-los callar. Si els tiroteigs són encara més vius que ahir, si la presència de camilles a la via pública és encara molt important, tot això vol dir precisament que la repressió ha començat i que els revolucionaris estan començant a passar a la defensiva. Donem aquí per acabat el nostre resum informatiu dels fets més importants esdevinguts durant les últimes 24 hores. Ara, doncs, passarem a oferir-los el resultat d'un gran esforç informatiu. Els nostres equips, malgrat la manca de comunicació que ens aïlla de la resta de la península, han aconseguit connectar amb Madrid i assistir a una roda de premsa que oferia el ministre senyor La Cierva. Crec que la connexió ja està preparada. Sí? Em diuen que sí. Senyores i senyors, connectem amb Madrid.
Estamos controlando la situación. No debemos perder las esperanzas. Ayer, poco antes del mediodía, llegó el presidente del gobierno, señor Maura, y se trajo de San Sebastián un decreto firmado por Su Majestad el Rey, por el que se suspenden las garantías constitucionales en Barcelona y, para mayor eficacia, también en Gerona y Tarragona. Vamos a poner orden en todo esto, pueden estar seguros. Don Antonio Maura se centra en el problema de Melilla y a mí se me ha dado carta blanca para que me ocupe de los revoltosos catalanes. Ya que cita usted el problema de Melilla, nos ha llegado la triste noticia de que al internarse por el Barranco del Lobo, las tropas españolas han sido diezmadas y que las bajas se elevan a más de 1.200. Sí, es un trágico suceso al que sabremos responder con viril energía. Pero del caso no me toca hablar a mí. Ya les he dicho que mi responsabilidad se centra en el caso de Barcelona y demás poblaciones de las provincias catalanas, como por ejemplo Sabadell. Pero las comunicaciones están cortadas. Usted no puede conocer el curso de los acontecimientos. Sí, en efecto, no lo conozco. No tengo noticias concretas. Sin embargo, mi brazo no se detendrá. Pueden estar seguros. No pregunten más en este sentido, porque hay detalles que deben permanecer todavía en secreto. Hay quien dice que nos encontramos ante un movimiento separatista. Yo no sé cuál es su carácter. Pero no niega la posibilidad. Ni niego ni afirmo. Desde luego, si fuese una revolución separatista, estoy seguro que en España la reacción sería unánime y que el patriotismo se impondría a las demás pasiones. Incluso la prensa de izquierda pondría freno a sus campañas y pensaría tan solo en aplastar el criminal intento secesionista. Ahora bien, conste que yo ni afirmo ni niego nada. Con lo que ha dicho ya es suficiente, señor ministro. Bien, y ahora debo retirarme. Muchas gracias por su atención, señores. Buenas tardes. Continuem ara amb alguns reportatges i entrevistes gravats ahir i avui. En primer lloc, els oferim una entrevista amb el parlamentari de Solidaritat Catalana, senyor Vallès i Ribot, el qual ens informarà de la reunió de parlamentaris que va tenir lloc ahir a casa seva. Ens havíem reunit amb els companys del partit per confeccionar un telegrama de protesta adreçat al president del govern. Nosaltres representem el poble de Catalunya. El que passa és que de sobte la meva dona ha obert una revolada a la porta d'aquest despatx i ens ha comunicat que l'edifici dels Escolapis està cremant. Clar, la cosa ens ha fet pensar. El senador Gomara anava dient en veu baixa, això no, i jo ho comprenc. La veritat és que ja no ens han quedat ganes de res i només esperàvem que tornessin els nostres delegats que havien anat a l'Ajuntament. Per tornar llavors ha començat a arribar gent. Primer uns extremistes que volien que el diputat Carnés fes càrrec de la direcció de la revolta. Després, mitja dotzena de joves federals, agitats i suats, que em demanaven a mi ordres i armes per a la revolució. Deien que el poble es vol batre. Batre's, imagini. Hem procurat passar la maroma com hem pogut. Al carrer s'anava congregant més personal i ens demanaven que ens decidíssim. No sap la feinada que hem tingut per desaconsellar-los aquestes actituds suïcides. Només el jove Laureà Miró, que es deu pensar que això de la revolució són com els cromos que surten a la xocolata, pretenia armar 10.000 homes, no sé pas amb què, per apoderar-se de Barcelona. Al final ha calgut tancar la porta del carrer per veure si així ens deixaven tranquils. Quan han tornat els nostres comissionats de l'Ajuntament, ens han explicat que encara hi havia més incendis. I també que, segons sembla, la Cierva a Madrid es dedica a deixar córrer l'infundida que això d'aquí és una revolta separatista. Ja em dirà vostè d'on ho treu. Però, esclar, és una mentida que li pot anar molt bé. Bé, tornant on era. Nosaltres és cert que hem contribuït a fomentar la protesta obrera. Però l'assumpte està prenent unes proporcions i unes implicacions que no ens agraden. Ho sento, però ens hem de desentendre del que passa. Que ningú no es confoqui. No sé si algun dia ens n'haurem d'empenedir. No ho crec. En tot cas, hem decidit inhibir-nos del que passa. Si els revolucionaris busquen uns dirigents que canalitzin i organitzin el desori, aquests dirigents no serem nosaltres. Ho sento, però no pot ser. No serem nosaltres.
Tal com ja anunciàvem en l'anterior edició de Telegazeta i com es desprèn de les paraules del senyor Vallès i Ribot, a 2:45 de la tarda d'ahir, seguint la proposta del reroixista Emiliano Iglesias, hi hagué a l'Ajuntament una reunió per mirar de formar una junta amb poders per actuar d'intermediària entre militars i rebels. Només s'hi van presentar 13 persones i d'entre elles va ser el vell senador republicà Sol i Ortega qui dominà la reunió i en realitat la va frustrar. Va dir que cap intermediari no podria anunciar als rebels la consecució de res d'allò que ells demanen, ni la caiguda de Maura, ni el final de la guerra, ni que hi haurà amnistia. Si no podem dir res d'això, va puntualitzar Sol i Ortega, quedarem en ridícul, no ens faran cas i tindran tota la raó. Aleshores algú suggerí que almenys es podria crear un grup d'assessors del capità general, el qual no està familiaritzat amb els problemes de Barcelona. Però Sol i Ortega es va posar a cridar que el general Santiago el que havia de fer era dimitir i a continuació es posà a defensar la revolta. La reunió va durar 2 hores i no es va arribar, doncs, a cap acord. Moments més tard, a 2:45 de la tarda, el mateix Ajuntament començà la sessió ordinària dels dimarts. A la plaça de Sant Jaume hi havia un clima de gran expectació i s'hi havien reunit unes 3.000 persones. El públic esperava que l'Ajuntament prendria alguna decisió dràstica a favor de la general protesta. Corrien rumors gens fonamentats que Saragossa, València i Bilbao s'havien unit a la protesta de Barcelona i també es deia que a Gràcia s'havia proclamat la república. En realitat, la gent encara ignorava que el general Brandeis acabava de liquidar l'oposició a cops a canonades. Hi havia, en tot cas, repetim, una gran expectació. A la reunió de l'Ajuntament només s'hi van presentar 31 regidors, 18 dels quals eren del Partit Radical del senyor Lerrouche. L'alcalde, que, com tots vostès saben, pertany al Partit Conservador, tractava d'eludir els problemes i de posar fi a la sessió perquè, segons deia, l'ànim no estava prou tranquil com per poder deliberar. El lerrouxista Iglesias li va fer costat i encara que hi hagué un llarg i espès debat, els regidors van anar desfilant i a 8:45 només en quedaven 5. Com que no hi havia quòrum, es va decidir no decidir res. A la plaça el públic va esperar, doncs, en va i tampoc no és previsible que l'Ajuntament canalitzi, en resum, en cap direcció les energies de la revolta. Hem aconseguit entrevistar de nou els membres del comitè de vaga i les seves manifestacions creiem que complementaran la nostra panoràmica sobre les diferents actituds que, amb la pressió dels esdeveniments, han pres els líders polítics i sindicals de la ciutat. Des de l'última vegada que vaig parlar amb vostès, no sé si he de suposar que estan contents amb el curs dels esdeveniments. Suposo que hem d'estar-ho. I ho estan? No hem parat de treballar. Dilluns per la nit ja vam tenir una reunió per tractar les noves perspectives que l'èxit de la vaga plantejava. Sí, però no ens vam posar ben bé d'acord. Els dirigents eren partidaris de tornar a treballar el dimarts. Altres, en canvi, buscaven la manera de fermar la revolució. Van procurar tallar les comunicacions i aïllar a Barcelona a fi de que el general Santiago no pogués rebre reforços de l'exterior. De Sabadell, per exemple, ens van oferir 1.500 homes armats, però nosaltres vam dir que no els necessitàvem. Per tirar la cosa endavant, cal comptar amb el partit de la Ruix, que reuneix molta gent, i això, el teu correligionari, Ferrer i Guàrdia, no ho veu gaire clar. Ferrer i Guàrdia és un bon anarquista, però evidentment no és la veu de tots els anarquistes. Si ell no creu en la revolució, s'ha retirat amb un gat. Altres n'hi ha que pensem diferent. En tot cas, cal comptar amb els lerrouxistes i no hem de somniar truites. N'hi ha que per obtenir calés que subvencionin la revolta saltarien a la banca Arnús, i n'hi ha que per obtenir armes atacarien Capitania General, o dit i fet, com si no diu res. Si no posem enteniment d'una vegada... No s'ha de descartar cap possibilitat. Què passa? D'on vens tan esvalotada? De cridar contra el clero. Fem doncs per veure. Estic ronca. És i mata uns quants capellans per mi. Si en el fons fan pena, quan els veus tan esporuguits... Ja veieu, una colla que torna de cremar convents i ho celebra fent pim-pam-pum. Això de cremar convents, quina carallada. Com voleu fer la revolució si el poble no està preparat? Què et passa ara? Ja has fet el que volies, no? Bé. Ja has parlat amb l'Emiliano Iglesias. Què? El poble s'expressa amb les armes. Però sense ordre ni concert, No se passa, no ho sé. Perdonin, deien que finalment han pogut parlar amb el cap del partit lerrouxista, el senyor Iglesias. Jo mateix li vaig demanar que proclamés la república. Ah, per cert,
Tinc entès que els socialistes també ho han demanat a algun regidor de l'Ajuntament que no és pas del partit de les RUCs. Els socialistes el que volem és que això acabi bé. No som les ruxistes ni republicans, som socialistes. Acceptaríem qualsevol aliança de les ruxistes o republicans si qualsevol d'aquests partits es decidia entrar en acció. De tota manera, he de dir que després de l'entrevista amb l'Emiliano Iglesias sembla que està disposat a ocupar un lloc a l'avantguarda de les forces revolucionàries. Aquesta, en definitiva, és la declaració més satisfactòria que avui podem fer. Vostès pensen igual? Un poble que ha arribat on ha arribat el nostre serà capaç d'arribar molt més lluny. També ho espero. Bé, moltes gràcies. El general Santiago ha proclamat un nou ban. Passem, doncs, a donar-li immediata lectura. Don Luis de Santiago Maniscau, capitán general de la Cuarta Región. Vista la actitud de los grupos que interceptan la vía pública e impiden que se restablezca la normalidad en esta plaza, ordeno y mando. Artículo 1. Se intima a cuantas personas ocupan las calles a que se disuelvan y retiren a sus casas. Si no lo efectúan así, se hará fuego contra ellos, cualquiera que sean los gritos que profieran, aunque estos fueran los de «Viva el Ejército». Artículo 2. Se prohíbe asimismo la permanencia del público en balcones, terrados y azoteas, debiendo permanecer despejada la vía pública, pues se hará fuego a los que la intercepten. Artículo 3. Se exigirán responsabilidades a los inquilinos de las casas desde las cuales se hostilice al ejército. Firmado, Luis de Santiago Maniscau, Barcelona, 28 de julio de 1909. La nostra unitat mòbil ha tornat a les barricades, aquesta vegada, però, en un moment de calma. Anem a veure, doncs, el reportatge que han aconseguit. Si vol que li digui la veritat, jo sóc aquí perquè hi és el meu home, que ell sí que no se'n mou. Au, Laieta, no desafinis. Aquests senyors es pensaran que tens por. No dic que no en tingui. Deu ser perquè sóc dona. Aquesta també ho és. I punyeta, jo l'he vist obligar amb el seu revòlver als veïns aquí al costat que deixessin oberta la porta del carrer. Així nosaltres podíem pujar fins al terrat i disparar sobre la policia. Té un fill a la guerra i no se sap si és viu o és mort. Això no es perdona. Doncs al Poble Nou diu que n'hi ha una que duia una serra i es dedicava a serrar els pals dels telèfons. Com un home, tu. I es veu que de sobte ha vist una monja que fugia esporuguida i li ha fet llàstima i l'acompanyà de lloc segur. Ara digueu-me. Són ganes. Els convents tenen tresors amagats. I sabeu com els han anat acumulant? Amb la suor dels pobres. No totes les monges estan per gust als convents. N'hi ha d'obligades. I les martiritzen fins que es moren. La gent exagera. El clero està del costat dels rics i això va a missa. El clero sempre pensa en entabanar a l'obrer perquè accepti fer de xai, però s'ha acabat. Ai, senyor, si almenys ens en sortíssim. Oh, ja ens n'hem sortit. Què dius? Aquestes estones sense fer res no m'agraden, perquè tens massa temps i rumies. A hores d'ara tot el poble d'Espanya es deu haver aixecat com nosaltres. I els nostres quefes deuen estar treballant per agafar el poder i aconseguir una nova era. I ja no hi haurà pàries. Ramon, cantem-ne una. A veure si alegrem la concurrència. Què vols cantar ara? Alarma, alarma, fills del poble, l'honor de glòria és arribat. Pels tirans el sejusme innoble, sus petons enllutats en sang. Alarma, ciutadans, al cel mos prometem, l'airat jovent, banya ses mans amb sang de vils tirans. I per acabar, notícies d'última hora. L'incident més espectacular d'aquest matí ha estat l'assalt a una caserna dels veterans de la Llibertat, en ple districte 5è. A la caserna, només defensada per 10 vells que han hagut de fugir com han pogut, hi havia més de 80 fusells nous, dels quals s'han apoderat els rebels. Al barri de les Corts,
Un grup de revolucionaris s'ha congregat davant l'Hospital de Sant Joan de Déu per cremar-lo. Quan han entrat dintre i han vist els 200 nens incurables a càrrec d'una vintena de germans, han decidit deixar intacte l'edifici i han assegurat al superior que els proveirien cada dia d'aliments. No per això han deixat de cremar l'església que hi ha al costat. En començar la nostra edició d'avui de Telegazeta, els hem promès una llista de les institucions religioses cremades. A hores d'ara són més de 30. La llista pormenoritzada arribaria a fer-se lamentablement monòtona i, a més, encara no la podem considerar tancada. Sembla que a Sabadell, Manresa i d'altres poblacions hi ha d'altres esglésies que caldria també afegir al compte. La tragèdia, doncs, segueix el seu curs. Però nosaltres ja acabem per avui. Senyores i senyors, molt bona tarda. I els esperem demà a la mateixa hora.